La llegenda de l'Edelweiss. Hi havia una vegada, a la Vall d'Osta, una muntanya que li agradava xerrar tot el dia amb els animals amagats entre les roques. Però la nit se sentia soleta i neguitosa. Plorava sense parar. Des del cel, la lluna i les estrelles se la miraven sense poder fer res per ella. Una nit, una estrelleta es destacà del firmament. Ràpidament, travessà la volta del cel, baixà a terra sobre la muntanya. Relliscant de les roques i s'aixafà pel sol entre les enormes esquerdes de la terra. En veure-la, la muntanya li demanà: «Com és que has vingut a parar aquí? T'he sentit plorar i he decidit venir a fer-te companyia», va respondre l'estrella. La muntanya, tot eixugant-se les llàgrimes, feu un somriure. Però l'estrelleta tenia tan fred que tremolava com una fulla. Llavors, la muntanya la recobrí d'un lleuger plomissol. Tendrament, l'estrelleta s'agafà les farenyes arrels dels avets i s'adormí. El dia següent, com de costum, el sol es llevà i quina sorpresa tingué en mirar cap a la muntanya! Va veure una flor vellutada molt bonica, amb pètals de plata. L'Edelweiss havia nascut durant la nit. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Oste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.